Bon dia, avui és un dia important. Aquesta visita d'obres demostra el compromís de les diferents administracions en el que ve sent un deute històric que Mo, Menorca i el govern balear té amb l'escola d'adults de Mo. Fa molt d'anys s'hi reivindica una millora de l'espai per tal de que, com han dit, es Batlle i el conseller, poder reubicar els serveis que actualment s'estan donant de manera dispersa ja des de fa estona en el nostre municipi de Mo. Vull recordar que aquesta millora d'infraestructures no és una millora que, malgrat el seu caràcter històric, tingui un aspecte únic dins Menorca. I és que Menorca té un model a nivell educatiu diferent a la resta d'illes, un model que aposta per apropar infraestructures i serveis a tots els municipis. Ho veiem en l'edat més primerenca, amb l'aposta per 0-3, però ho veiem també amb escoles, amb instituts i també en l'educació adulta. Som l'única illa que tenim educació per adults amb infraestructures i serveis propis en els 8 municipis de la nostra illa i apostant per la millora constant del servei i també de les seves infraestructures. En aquest sentit, vull agrair sempre la feina constant del vicepresident Maria com a conseller d'Educació de la nostra illa. Bé sabeu que des de la falta de competència del Consell Insular això mai ha estat un impediment perquè s'aposti per l'educació, com dic, dels infants però també de les persones majors, i en aquest sentit anem renovant any darrere any un conveni per la millora formativa amb l'educació d'adults a la nostra illa. Per tant, com deia, un dia important, important per la fita en si mateixa que suposa avançar amb aquesta obra que venia sent un deute en l'Escola d'Adults de Mo, però important perquè milloram el model de Menorca. Per això em vull agrair a qui ho ha fet possible, el conseller Martí Marc i tot el seu equip i l'Ajuntament de Mo, amb el Batlle i el Consistori, que ha reivindicat aquest edifici com a un tancament de cicle en aquest moment en què es posa en boga l'economia circular. No? Això és economia circular, rehabilitar patrimoni històric, no usar nous sols i al final donar nous serveis a edificis que ja existeixen i que tenen, a més, un aspecte sentimental per a la ciutadania del nostre poble i de la nostra illa. Bon dia a tothom. Gràcies, primer de tot, al conseller, al director general, a la presidenta, a tots els que ens acompanyen avui en aquesta visita, que per nosaltres és molt important. Estem en un moment, com sabeu, de transformació important a la ciutat de Mont, tota una sèrie d'inversions que al final reflecteixen un model de ciutat que es va plantejar fa molts anys i que ara estem duent a la realitat. No? Estem aconseguint aquesta transformació de Mo amb els seus carrers, en la seva mobilitat, en la recuperació d'edificis públics, com és el cas avui d'aquest edifici d'Escorter de Santiago, on el Pla General ja preveu tota una sèrie d'equipaments que en aquest moment començam a veure com es converteixen en una realitat. Per una banda, l'escola d'adults, que ocuparà aquest edifici, i per altra banda, la residència geriàtrica, que també finança el govern de les Illes Balears, just aquí molt a prop. Aquesta obra és molt important, com dic, per a la transformació de la ciutat, per a la recuperació de l'edifici, però especialment per la necessària reubicació dels serveis de l'escola d'adults, una escola d'adults que entre Mos, Castell i Sant Lluís, a la zona del Llevant, supera les 2.000 matrícules anuals, per tant, ratllam d'un servei, d'una escola que té una importància fonamental, que a més és una segona o tercera oportunitat per moltes persones que a través d'aquesta formació aconsegueixen un canvi professional o que aprofiten l'escola d'adults per seguir fent una formació al llarg de la vida i en aquest moment es troben repartits a diferents espais de la ciutat, principalment en el carrer de Sant Joan, però també a altres zones com l'Institut i altres punts de la ciutat. Tenir aquesta nova escola permetrà reubicar aquí tots els serveis, ajuntar altra vegada tota l'oferta que dona l'escola d'adults, a més amb espais compartits, en cafeteria, en definitiva crear un campus, que és el que pretenem, un campus de formació per a persones adultes en aquest espai d'Escorter de Santiago. Jo vull agrair la implicació del govern de les Illes Balears, el suport del Consell de Menorca, molts d'aquests projectes que estem duent a terme i que en aquest moment hi ha molta inversió del govern damunt el municipi de Mo i és un clar reflex del compromís que té el govern en la nostra ciutat.
Bé, bon dia a tothom i gràcies, presidenta, Bala d'Amor, autoritats. Bé, nosaltres estem contents d'aquesta visita que hem fet. Aquest és un projecte que fa estona que s'havia de començar, s'ha començat, i nosaltres esperem que l'any que ve ja sigui una realitat. És una data d'execució de 12 mesos i, per tant, teòricament, si no hi ha cap tipus de problema, l'agost de l'any que ve això serà una realitat i, com deia el Batlle, és una realitat important perquè això suposa, diguem, un esforç per tenir un campus i un espai, jo diria, ciutadà, no? Jo, en aquest sentit, sí que vull posar de manifest la col·laboració de l'Ajuntament de Mo amb aquesta qüestió, però també el Conservatori de Mo, la Sala Augusta, que en aquest moment està en procés de licitació, que suposa la primera fase més de 8 milions d'euros, i nosaltres esperam, evidentment, el primer trimestre de l'any que ve ja començar les obres, i per tant que tinguem un conservatori aquí com cal, que en definitiva és el nostre objectiu, però també que puguem rehabilitar, diguem, una zona que és necessària des del punt de vista urbanístic. Per tant, jo crec que tothom hi guanya Mo, hi guanya els ciutadans de Mo, hi guanya l'educació i hi guanya la música, i tenir un conservatori de música de tot Menorca que tingui aquestes característiques arquitectòniques en tot el seu professorat i tenint en compte la tradició que té Menorca de temes musicals, jo crec que suposa, diguem, un element important. Per tant, és evident que el govern de les Illes Balears amb aquest tema fa un esforç important, són 3 milions aquest centre, més els 8 milions que tenim al Conservatori de Menorca, de Música de Menorca, i més totes les obres que s'estan fent. Per tant, jo crec que amb aquesta visita se posa de manifest que l'educació d'adult, l'educació permanent, l'educació al llarg de tota la vida, és un element clau de les polítiques educatives. Si no hi ha educació permanent al llarg de tota la vida, l'educació no té massa sentit, l'educació obligatòria, i per tant hi ha de tenir aquells espais necessaris perquè això sigui possible.